Santa Tecla, Tarragona, no s'entendria sense una cosa, els seus pilars caminants. Des del peu de les escales de la catedral, les colles aixequen un pilar de 4 que camina uns 500 metres, uns 8 minuts, pujant i baixant escales, enfilant al carrer Major i arribant fins al balcó de l'Ajuntament, on hi tiren la faixa i fan pujar l'enxaneta. Les colles surten per ordre de l'antiguitat, començant pels xiquets, seguits per la colla jove, els xiquets del Serrallo i, finalment, els castellers de Sant Pere i Sant Pau. Aquest any no s'han completat els pilars caminants de les 4 colles, però la germanor entre elles i el caliu de la gent ho és tot, i l'enxaneta del Serrallo, com una més, ha pujat dalt al balcó. La primera referència castellera a Tarragona és del 1802. Els pilars caminants no en tenim cap data exacta, el que sí que sabem és que són d'abans del 1841, entre les dues colles existents, la dels pescadors i la dels pagesos, que passaven per la catedral i baixaven fins als 4 cantons. El seu origen potser va néixer de la rivalitat entre colles o que només fos per seguir el recorregut festiu, tot i que una altra teoria ens diu que el trobem a la taverna de Cal Trip. Era principalment el punt de trobada de la pagesia de Tarragona i el punt de reunió dels castellers. A més, servia per fer un homenatge al propietari un cop acabada l'actuació. Sigui com sigui, els pilars caminants de les colles tarragonines són un dels moments més esperats de Santa Tecla, on milers de persones vibren cada any amb aquest espectacle únic. Perquè el pilar caminant no és només història, és rivalitat, és emoció, és orgull. Tarragona. Es podria dir que és la Gran Costa Brava. Com? Sí, perquè el seu nom prové de l'època romana Tàrraco. Tar, que significa brava en el sentit de triomfal i heroi, i raco, que significa línia de terra, i afegint ona, que vol dir més gran que. Doncs com et deia, Tarragona significaria la Gran Costa Brava, però sí com sigui, això és la Costa Daurada. I el seu nom ve donat pel color daurat de la seva sorra amb el reflex del sol. I sí, com deia, romans van arribar aquí al segle II abans de Crist i van deixar una gran empremta com aquest magnífic amfiteatre romà. Un segle anterior hi havia els ibers, i l'origen del seu nom també voldria venir del terme taraconsalir, que significava extracció de plata. Aquí a Tarragona el present i el passat viuen de la mà, i mostra d'això és la presència del seu antic fòrum provincial. Però Tarragona no seria el mateix sense el seu mar, que es pot contemplar des del balcó del Mediterrani. O caminar pel seu barri mariner, el Serrallo, amb la seva llotja de pescadors amb més de 100 anys d'història. En el mateix port hi podem trobar el rellotge, que és d'estil modernista instal·lat el 1922. Que, entre altres coses, va servir per substituir els tocs de trompeta que es feien per indicar l'hora d'inici i de final de la jornada laboral. Només m'ha quedat una cosa per descobrir, si realment Tarragona també t'esborrona, com deien els pets. Tarragona m'esborrona, em posa els pèls de punta perquè m'emociona, perquè és preciosa. És que aquí hi ha una cosa que es diu poc i és que com de desconeguda és Tarragona per molts catalans i catalanes. La gent arriba a Tarragona i al·lucinen, clar, i diuen, però si aquesta ciutat és preciosa, per què no en sabem més i per què no la visitem més? Sí. I és que és així, és que al final tens un llegat romà que la fa com impressionant, tens el mar, tens coses molt boniques i que és una ciutat petita, no? Que és fàcil de recórrer. Jo diria fins i tot que té poca autoestima, perquè si no, això hauríem d'estar tot el dia sortint als mitjans. Jo ja me n'encarrego d'això, saps? Perfecte. De portar el tarragonisme, vaig amb la bandera tot el dia, que soc una mica pesada. He nascut, he crescut, no m'he reproduït, però he estudiat a la Universitat Rovira i Virgili, he començat a treballar a Tarragona. Jo tot anar a tocar ferro és la tradició i és allò que fèiem sempre, anar al balcó del Mediterrani, perquè clar, hi ha molt poques ciutats al món, jo crec, que tinguin un balcó, un mirador al mar. O sigui, he viscut molt més temps a Tarragona que cap altre lloc. Sí, clar, sens dubte. Llavors tu has estat a les festes, com les vius? Sí, sempre l'he gaudit molt. L'empalmada, no?, del dia de Santa Tecla, no?, de la nit del 22 al 23 de setembre, d'anar a la festa grossa, a l'orquestra, amb les amigues i aguantar tota la nit i amb la mamadeta, gaudir amb moderació, sempre, perquè la beguda típica de les festes de Tarragona és potent i entra molt bé, com que és dolceta, no?, el granissat de llimona i el xartrés. I sempre he sentit que Tarragona estima molt la seva festa major, que tothom ho dirà del seu poble o de la seva ciutat, no? Però crec que Tarragona, la resta de l'any, és una ciutat com molt tranquil·la, massa per mi, i en canvi, les 2 setmanes de Santa Tecla em bogeix, i això m'encanta. Sí, els barcelonins em miren estrany quan dic naltros, valtros, no? Això ho tenim molt i també, doncs, per exemple, fem servir molt l'expressió xiquet, xiqueta, no? Ai, aquest xiquet, i a vegades et mira com... I m'encanta, o sigui, no vull que es perdi, no? Totes aquestes paraules pròpies del subdialecte tarragoní. A més, jo, el meu treball de fi de batxillerat el vaig fer sobre això, sobre el subdialecte tarragoní, perquè m'encanta la nostra parla i crec que és molt important mantenir aquells trets característics que defineixen cada poble, pràcticament, no? Cada zona de Catalunya. I amb això, Tarragona és superrica, no? Tenim moltes expressions que també fem servir, no? Com la cunya, la fenya, no? En comptes de dir cuina o feina,
D'ahir és com si fos clar, i no és incorrecte, no? Jo molts cops, clar, al final presentes un programa per tot Catalunya i tens aquell dubte de si està bé dir naltros, valtros, i si ho has de corregir o no, i sempre dic, hòstia, no, he d'intentar mantenir-ho, bueno, això perquè no es perdi, perquè es naturalitzi que cadascú parla amb el seu accent i amb les seves paraules pròpies, i això és fantàstic.